diari va néixer en una època històrica determinada i tenia una funció determinada. Els diaris, tal com els coneguem nosaltres, aspiraven a ser massius, 300.000 lectors, que arribaren a tota la societat, foren de dretes, d'esquerres, dones, homes, joves, vells, és igual, el diari era el mateix per tots, i que parlaven de tot. I aquest model avui no té sentit. Perquè, primera, al fragmentar-se, a l'aparèixer tantes fonts d'informació com tenim avui, tots tendim a anar o bé a les que ens sentim més representats o bé a aquelles en les quals, diguem, ens interessen pel seu contingut i aleshores actuem en pluralitat. Però segon, quin sentit té, per exemple, que a mi un diari em doni 2 pàgines de la borsa que me diu la borsa d'ahir quan jo al meu mòbil tinc la borsa d'ara mateix? Perquè s'estan gastant els diners fent això, perquè són diners, o sigui, no és ja el diners del periodista, són 2 pàgines de paper que has d'imprimir, que has de posar en una furgoneta, que les han de dur no sé on, que no sé menys, no? O per què m'expliquen a mi, jo què sé què, els diaris d'ara no tenen sentit. Alguna gent ho ha entès i està reaccionant proposant nous models de diari de paper que poden ser més sostenibles. Per exemple, Libération, un gran diari francès d'esquerres, este estiu va decidir que s'acabava la secció d'esports, que no feia secció d'esports. Per què? Home, perquè ningú compra Libération per la secció d'esports, com ningú compra el públic per la secció d'esports. I com que, en canvi, te vas enterar igual de com ha quedat el Barça, o de com ha quedat l'Hèrcules, o de com ha quedat no sé qui, per què jo com a diari tinc que estar fent un esforç que no té cap sentit? Le Parisien, per exemple, durant l'estiu va decidir que no eixia en paper, que només estava a la web, perquè li eixia més car repartir el paper que els diners que la gent li pagava. N'hi ha alguns diaris que són interessants perquè plantegen fórmules diferents. Per exemple, tot i que és molt lleig, perquè els italians això de dissenyar diaris no és el seu, el Folio és un molt bon projecte adequat a l'època actual. El Folio és un diari de Milà que només té 14 pàgines, que no du cap notícia, que només du opinió, només de política i economia, i que te cobra 3 euros per cada exemplar, buscant tindre només 5.000 lectors al centre de Milà i prou. Negoci rodó. Perquè n'hi ha 5.000 yonquis de la informació disposats a pagar 3 euros per millor informació. I ells s'adrecen a aquest nucli xicotet, no a la població en general. I per tant, això és un negoci sostenible i raonable. On hi ha un altre cas que, des del punt de vista de la logística, a mi encara m'impressiona més, que és Politico.com. Politico.com és una web de Washington que antics periodistes del Washington Post, que el Washington Post els havia tirat ja enmig d'aquest caos, van decidir fer una web centrada només i exclusivament en informació política del govern federal. O sigui, no parlen de la ciutat de Washington, no parlen d'esports, només parlen, ells se centren exclusivament en ser els millors donant informació de política federal. I ells fan una cosa impressionant, que és que trauen una edició en paper. Però el Político en paper, que no he trobat una foto millor ara mateix, és aquesta, té una característica, que és quin dia l'imprimeixen. N'hi ha gent, per exemple, que imprimeix diaris de dilluns a divendres i no eix el cap de setmana. N'hi ha gent que fa diaris de cap de setmana. N'hi ha gent, hem vist moltes alternatives. El que jo no havia vist mai és el que fan ells. Imprimeixen el dia que el Congrés està reunit. És a dir, avui és dimecres, ix Político, depèn. Si n'hi ha reunió del Congrés, sí, si no n'hi ha, no. I si es reuneixen en diumenge al Congrés, que no passa mai, doncs eixiran en diumenge. Per què? Perquè ells saben que els 400 i pico congressistes, més els 10 assessors que porten cada un, més els no sé quants, és un mercat. I el que fan és imprimir un diari que només es ven en els quioscos al voltant del Congrés, en l'aeroport i en l'estació de tren, perquè saben que aquests 4.000, 5.000 que van, aquests
sí que els van a comprar i per tant s'esforcen només en allò que és rentable. Si Político intentara arribar a tot el públic cada dia seria un fracàs. Per tant, sí que n'hi ha idees que en el paper poden funcionar, però el model de diari de paper que tenim avui, el que tenim en les nostres ciutats, no pot funcionar, és impossible. I no pot funcionar, a més, perquè la revolució tecnològica és molt bèstia. La internet de l'ordenador va ser molt